Home, l'aventura és interessant i a més és xulo, no? Ser alcalde d'un poble està molt bé. És la primera volta que aconseguim l'alcaldia i així i tot, quan es van incorporar en juliol del 2015, sabíem que anava a ser complicat, perquè per una banda havíem de gestionar l'herència de 16 anys de Partit Popular i per altra banda teníem clar que havíem d'intentar aplicar el nostre programa. I a aquest començament la veritat és que va ser emocionant. Ens vam trobar amb un ajuntament molt complicat, amb una situació econòmica difícil, poca credibilitat de cara a proveïdors i entitats financeres, amb un deute important també, els proveïdors tardaven molt a cobrar. Sabíem que anava a ser complicat, però ara, 3 anys després de bon treball i rigorós per part del regidor d'Hisenda, la veritat és que els resultats estan ahí i podem estar contents en aquest aspecte. Quan vinguérem, sabíem que volíem millorar infraestructures perquè són necessàries per a fer de Carcaixent una ciutat còmoda, una ciutat amable, agradable, però sobretot una ciutat productiva, on poder treballar, viure i, a més, ser feliços. Des d'aquest punt de vista, un dels projectes que encetarem des del principi va ser la reivindicació d'una connexió amb l'autovia amb Guadassuar, que portava molts anys pendent, i que finalment aquesta connexió ara s'ha licitat el projecte bàsic, però no solament s'ha licitat, sinó que ja tenim damunt la taula una sèrie de propostes de traçats sobre les quals l'Ajuntament, els tècnics, estan preparant el que és l'opinió de cara a informació pública, per dir-ho d'alguna manera. En octubre vam inaugurar el Casal Jove, un lloc amb molt bona acceptació, amb moltíssimes activitats i que s'ha convertit en un referent a nivell comarcal per la novetat. Al final, un balanç ràpid podria ser que si la gent agarra el programa electoral, agarra allò a què ens vam comprometre i mira realment què és el que s'ha fet, veurà que el grau de compliment és molt elevat.